Bona tarda i gràcies als companys i companyes per deixar-nos aquest espai per parlar sobre la situació actual de l'Argentina. A l'Argentina, les polítiques impulsades per l'actual president Javier Milei busquen establir un model neoliberal que redueix al mínim el rol de l'Estat, posant-lo a servei de les grans corporacions. Aquest enfocament està generant una creixent precarització dels treballadors i les treballadores i una limitació dels drets fonamentals, com és el dret a la vaga i la protesta. La violència estatal s'ha tornat una constant, reprimint amb violència tota forma de protesta social. Milei cerca facilitar el saqueig dels nostres recursos naturals, lliurant-los a capitals estrangers. Demanem que Espanya no sigui còmplice d'aquesta espoliació. A més, intenta silenciar la ciutadania, ja ha tancat l'Agència Estatal de Notícies i mitjançant una violència continuada reprimeix a periodistes i artistes que són percebuts com a opositors del seu règim. Els argentins i argentines defensem amb fermesa l'accés equitatiu a l'habitatge, la salut, l'educació i la cultura com a drets fonamentals que han de ser garantits per tots i totes. Ens oposem a qualsevol intent d'avassallar dels drets de les dones i de les dissidències. Lluitem per una societat justa i igualitària, on es respecti i es protegeixi l'autonomia, la dignitat i els drets de totes les persones, independentment del seu gènere, orientació sexual, identitat de gènere o origen. Exigim el manteniment de les polítiques memòria, verdad i justícia, que tantes dècades de lluita ens van costar, perquè són 30.000 compañeras y compañeros detenidos desaparecidos presentes, ahora y siempre. Demanem que tots els països s'uneixin a nosaltres, brindant-nos el seu suport i solidaritat i comprometent-se a no ser còmplices de les polítiques autoritàries i neocolonialistes de Milei.